La candidatura de la CUP per Tarragona ha defensat un nou model turístic basat en el desenvolupament local i la sostenibilitat. Ho ha fet a Vilaseca de la mà de Laia Estrada, cap de llista per la circumscripció de Tarragona, i Edgar Fernández, número 2. Els candidats cupaires han carregat contra models com el que planteja el projecte de Hard Rock. Avui en dia el debat sobre BCN World se centra en aquesta operació de frau, ho explicava l'Edgar. Fins i tot els mateixos promotors o venedors d'aquest projecte saben que això és un projecte absolutament fallit.